Hola. Hola, bon dia. Ets la Mònica? Sí, molt de Hola. Hola. Jo venia a demanar informació pel futur d'en Carles. Quan ja es quedi sense família allegada, aviam què què puc Us fer. preocupa què passarà amb el Carles, Amb el Carles. o la vida del Carles, com voldrà que sigui? Aquí tenim un repte molt gran. Hi ha 1,5 milió de persones majors de 65 anys a Catalunya. I això creixerà. Realment, a vegades, la jubilació arriba en un moment en que la persona ja no pot treballar més i es precipita una miqueta també per la situació del treball. Ens han fet creure que en aquest món hem vingut a treballar i que només hi ha un model per sobreviure, que és treballant. 55, 5, 5. Bingo! Otra vez la Montse, otra vez la Montse. Ara mateix les persones amb discapacitat que es jubilen s'han de buscar la vida. Han d'anar amb un casal d'avis si volen anar o no, i si no s'han de quedar a casa o donant voltes pel poble, una mica desorientats, perquè no hi ha un recurs. Sí que és veritat que la Marta sempre ha dit: yo no quiero ir ni a los pisos ni quiero ir a una residencia, quiero estar en casa y quiero estar contigo. ¿Por qué? Yo perdería todo. Mi casa, mi hermana, mis amigos del trabajo, y no.